Enguany el lema del Congrés escollit ha estat salut mental comunitària, transversalitat i autonomia, dos conceptes molt utilitzats per tots nosaltres, però que a nivell pràctic encara ens queda molt camí per recórrer les infermeres en temes d'autonomia i transversalitat. Comentar-vos també que, més enllà de les legislacions que existeixen i dels diferents proveïdors que configuren el sistema de salut, des de l'associació, el cos professional que hi forma part, treballem per crear un model comunitari, autònom, transversal, destinat a les persones, sobretot comptant amb la col·laboració de la persona receptora dels nostres cuidados, de les nostres cures, i res més. Donar-vos la benvinguda un altre cop i dono pas a inaugurar la taula. El líder sempre pensem que és la persona que té el càrrec de gestor, però no, el lideratge veritable és qui està a la trinxera. Aquí és on hi ha el canvi, i vos sou vosaltres. El treball amb equip, un cop més. Tu ets un infermer dins d'un equip. Tenim una barreja d'habilitats. Hem centrat moltíssim els últims anys en la ciència, a la part de la ciència, l'educació, la formació, però els valors i totes les habilitats és aquesta relació interpersonal que tenim amb els pacients. I a vegades la nostra professió no ho té en compte, però això és el que valoren els usuaris i les seves famílies. Perquè jo he observat els que tinc al meu voltant, si hi ha un ens dinàmic i que transforma la seva manera de treballar són els equips de salut mental. Són un bon exemple de dinamisme, de plasticitat per adaptar-se a les nostres necessitats. A usted quién le lleva? Tu preguntes a tu pacient, a usted quién le lleva? Home, i te'n dirà 7 o 8. 7 o 8 que sovint ni es parlen i ni es coneixen. Doncs això, aquí tenim un problema. Per tant, el repensar els rols de cadascú és fonamental per poder atendre les persones en aquest moment. Nosaltres, els mateixos professionals, estem aprenent a les 3 rets: salut mental d'adults, toxicomanies i CESMIG. I la nostra visió és la totalitat de l'usuari, no el dividim ni el compartimentem pel tipus de sintomatologia. Ens aproximem a la persona i a partir d'aquí decidim quina és la necessitat juntament amb el pacient per la qual tenim que començar a abordar. Qui creu que està d'acord amb la integració de la salut mental i les addiccions? És a dir, sí, podeu aixecar la mà. Farem al revés. Qui creu que no? Tothom està d'acord que ens hem d'integrar. La bomba. Ja fa gairebé 4 anys. Des de llavors tota la meva vida ha canviat i també jo. Hi ha tantes coses que ja no recordo. Potser és cert allò que el cervell és tan llest que ens esborra els moments més durs. Recordo sentir-me buida, estranya, diferent. Em sentia inadaptada, incapaç de reintegrar-me una altra vegada, per por sentir-me rebutjada. La ràbia sempre ha estat i va estar amb mi. No em deixava en cap situació. Crec que ningú vol estar dins un hospital, però he arribat a pensar que a vegades el que hi ha fora és el que ens porta a estar-hi a dins. En el moment en què ens donen l'alta, ens adonem que hi ha una necessitat, no? I que independentment del problema que hagi passat cada un, sí que ens trobem que en el moment de sortida ens falta alguna cosa i al moment, vulguis o no, fas molt vincle amb les persones que hi ha allà, deixant a part pacients el vincle que fas amb les persones que t'estan atenent, no? Com et sents? T'espanta, no? Primer de tot, et sap molt greu deixar l'espai amb el qual has estat mesos o anys, i llavors hi ha l'altra part, que és la de tornar a començar, no? Fins ara tu has agafat confiança en aquelles persones, saps que et coneixen, saben com actues, saben què necessites, i resulta que ara has de tornar, tinguin l'historial o no, a compartir i explicar i agafar confiança a una altra persona. Llavors és una cosa que talla i espanta, no? Tothom aquí en aquesta sala és un líder potencial. La clau per a un lideratge d'èxit avui és la influència, no l'autoritat. Heu de tenir sempre això en compte. És com influïu als vostres pacients, als vostres companys, a qui fan les polítiques. És com teniu un impacte en el que passa als vostres hospitals. Això és el que compta.
extremadament curiosa. Miro el món sempre amb la mirada de nen, miro el món sempre amb la capacitat de sorprendre'm i miro el món sempre des de la serendipia, que és aquesta sort de l'observador extern. Mireu el món des de la curiositat, perquè la curiositat fa innovar i perquè innovar al cap i a la fi no és inventar, només és millorar coses que ja existeixen. Sí? Que bé que hi hagi bones persones, que bé que hi hagi xarxa. Feu xarxa. Aprofiteu els congressos i aquestes trobades per fer xarxa, per conèixer gent, per fer lligams. Tenemos los liderazgos que necesitamos, yo creo que en un 10%. No digo que no haya ejemplos de líderes, en algunas comunidades autónomas los hay, en algunos colegios profesionales están haciendo una magnífica labor en su comunidad autónoma, transmitiendo la voz profesional y competente de la enfermería, pero en otros muchos sitios no. Y desde luego no tenemos la gente que negocia con los políticos, generalmente a nivel estatal y a nivel de la mayoría de las comunidades autónomas, no es gente que sea un liderazgo fiable. Había un cartel que leía en una puerta de un taller y decía: se arregla todo tipo de cosas. Y luego ponía abajo: por favor, toque fuerte la puerta, que no funciona el timbre. Esa metáfora no me diga que no es genial para saber cómo son los que mandan en todo esto. Perquè les coses avui en dia s'han de compartir, s'ha acabat també en la innovació i en aquests nous temps tenir pedres filosofals i el gran eureka, ens equivoquem, compartir és estimar, ens ho ensenyen de petits i després de gran ho oblidem, però compartir és estimar i el coneixement avui en dia no té copyright, s'ha de compartir. I sé que ho feu per nosaltres des de l'altruisme total i us hem d'estar tots molt agraïts. Moltes gràcies per fer possible que estiguem aquí avui tots. Moltes gràcies. Feu-vos socis de la CISAM, feu-vos socis. Feu-vos socis. Ells no us ho diran, però us ho dic jo, perquè com ja no estic a la Junta, doncs ja no hi ha conflicte d'interessos. Solamente un porro, no es un paquete, es no solamente el humo de segunda mano. Estamos hablando del fumador involuntario.